El primer i en principi únic amistós de l'Osona-Ripollès Rugby Club abans de començar la Lliga el pròxim cap de setmana va cloure amb una clara derrota envers el filial del Barça. En el duel disputat a la Teixonera, els locals van endur-se el triomf per un clar 69-5, un resultat però que no desmereix la posada en escena de l'equip ripollès i osonenc en el seu primer partit oficial amb jugadors dels dos conjunts. Si res canvia el dissabte que ve a les 4 de la tarda, l'Osona-Ripollès debutarà en competició oficial aquesta temporada al camp del Poblenou B. Serà el primer partit oficial del curs després de l'últim disputat l'any 2019-2020, que afronten amb moltes ganes i il·lusió el grup C de la divisió d'honor masculina. El qui sí que ja està jugant competició oficial des de fa 2 setmanes és el primer equip de l'Escola Futbol Sala Ripoll. En el segon duel, un cop reprès de la Lliga Nacional Catalana, els homes de Carles Vigara ocupen la segona posició amb 11 punts. Tot i això, des del primer classificat al 9è, només hi ha 4 punts de diferència. Per tant, la situació pot canviar ràpidament un cop tots els equips se situïn amb el mateix número de partits jugats. Al cap de setmana, la FS Ripoll va visitar la pista de l'Albel de futsal, tercer a la Lliga, amb qui va empatar a un gol després dels 40 minuts de joc. És el segon empat de la temporada per als ripollesos en Lliga. El següent partit oficial els enfrontarà aquest dissabte a casa contra el Teià, a 2:15 a la Avellaneda.